El primer dia de les varietés de Sant Pericú ha començat com sempre, amb els jardins de la Casa Rull plens a besar i els cambrers del Brevium repartint galetes al públic. Enguany, però, amb una diferència força notable, sense la presència de Jordi Boronat, persona molt vinculada amb el Teatre Reusenc. Enguany serà especial. Serà especial perquè dediquem les varietés a un company del Brevium, que durant molts anys ens ha acompanyat. Jo els recomano perquè vinguin a desconnectar totalment durant 2 hores, que s'ho passaran bé aquí a la fresqueta i podran gaudir de tot aquest tipus d'espectacles que els podrem oferir. Aquest espectacle de varietats arriba a la seva 15a edició oferint al seu públic música, teatre, dansa i màgia, entre d'altres disciplines, i de la mà d'artistes locals, uns actors que van canviant al llarg dels 3 dies en què té lloc aquest acte imprescindible de la Festa Major Reusenca. Sí, l'any passat també vaig poder vindre un dia, no puc vindre masses vegades per la feina, però bé, aquest any també avui he pogut aprofitar per vindre. Hi ha hagut una noia que cantava molt, molt bé, i ara els de l'Orfeó, que, bueno, no sé, el seu coro és com super impressionant. És la primera vegada que vinc i qui més m'ha agradat ha estat bé l'espectacle del començament amb els dos cambrers aquests surrealistes estranys, el Tsunami i el Mac. M'agrada aquest humor català tan típic nostre. Per finalitzar l'acte s'ha presentat el capgròs d'en Jorbo, el millor homenatge que el Brevium podia fer a Jordi Boronat.